nosaltres som un laboratori d'oncologia, llavors el que fem és estudiar els mecanismes que fan que una cèl·lula normal es transformi en una cèl·lula tumoral. Normalment això succeeix perquè el que hi ha és un creixement descontrolat de la cèl·lula, aquesta comença a créixer, es divideix, es van acumulant totes les cèl·lules unes sobre de les altres i formen el que coneixem com un tumor. Aquest tumor pot augmentar de tamany i en alguns moments aquestes cèl·lules es poden desenganxar i anar viatjant a través de la sang pel nostre cos. Si això passa, es poden arribar a enganxar a altres òrgans i llavors formar el que coneixem com a metàstasis. Sí? En el cas del càncer de mama, com us he dit, a part d'un creixement descontrolat de les cèl·lules, també tenim un canvi de morfologia, són diferents quan les mirem, i també els gens i les proteïnes que estan a dins tenen funcions diferents. Llavors, hi ha diferents factors que predisposen a patir càncer de mama. Un d'ells és l'edat, però evidentment el tema de l'edat és un factor general a tots els càncers, és a dir, quan més grans som i més vells ens fem, les nostres cèl·lules tenen més possibilitats de transformar-se en cancerígenes. A part d'això, hi ha altres factors, com podrien ser no haver donat a llum, haver tingut radioteràpia a la part superior del cos, un consum excessiu d'alcohol o tractaments hormonals durant períodes molt llargs. Evidentment, el més determinant són els factors genètics. És a dir, si tu tens una mare, una germana, tieta o algun familiar proper que ha tingut càncer de mama, tens moltíssimes més opcions de desenvolupar càncer. Ara mateix el que podem fer és prevenció, és a dir, autoexploracions per part de les dones i mamografies a partir dels 35 anys. Què és el que fem nosaltres al laboratori? Doncs al laboratori, a partir de mostres de pacients, serien mostres tumorals, nosaltres agafem aquests tumors, els trenquem en trossos i aconseguim cèl·lules. Aquestes cèl·lules les creixem en unes plaques de plàstic que estan tractades perquè la cèl·lula es pugui enganxar i pugui créixer. Serien unes plaques com per exemple les que teniu aquí sobre la taula i amb les que ara mirarem. Llavors, si miréssim aquestes plaques, el que veuríem és que les cèl·lules normals normalment tenen sempre totes la mateixa forma, estan distribuïdes de forma uniforme i estan força ordenades. En canvi, si mirem les cancerígenes, el que veuríem és que tenen formes diferents, no paren de dividir-se contínuament i s'apilotonen, no tenen cap tipus d'ordre, una va sobre de l'altra. Llavors, hi ha diferents tècniques que ens permeten estudiar aquestes cèl·lules, perquè, evidentment, aquest canvi de morfologia és provocat per un canvi en els gens que estan al seu interior. Llavors, hi ha una tècnica que es diu microarrays, que el que serien com uns petits xips on tenim tot el genoma humà. Llavors, podríem tenyir amb colorants diferents les cèl·lules normals i les cèl·lules cancerígenes i quan les poséssim les dues sobre aquests xips, obtenir diferents colors. Els colors el que ens indicarien és quin gen està en una cèl·lula normal i quin està alterat en una cèl·lula cancerígena. Evidentment, això és molt complex, no podem treballar amb tota aquesta informació i després hem d'anar agafant proteïna per proteïna i estudiant-la. El que hem vist és que hi ha dos grups de proteïnes, normalment. El que diem gens supressors tumorals, que són els que el càncer aconsegueix baixar el seu nivell, i després oncògens, que serien gens que normalment s'expressen a un nivell molt baix i que el càncer aconsegueix augmentar. Aquest desequilibri és el que acostuma a portar-nos al càncer. Nosaltres la proteïna que estudiem al laboratori és la P38. Aquesta proteïna és una proteïna que s'expressa sempre a totes les cèl·lules del nostre cos i seria com una mena de vigilant. S'encarrega de mirar que la cèl·lula estigui bé i que tot funcioni de forma correcta. Quan la cèl·lula comença a formar-se un tumor, aquesta proteïna s'activa i intenta controlar, envia senyals perquè la cèl·lula es mori. Llavors, el que hem vist és que aquesta proteïna actua diferent en diferents tipus de càncer. En algun d'ells, quan hem aconseguit activar aquesta proteïna, hem aconseguit millorar les cèl·lules, o sigui, el tumor s'ha reduït una mica, però quan hem intentat mirar en càncer de mama, la proteïna no funciona així. De fet, el que estem intentant determinar és per què P38 no és capaç de reduir el tumor en el cas del càncer de mama. Perquè aquestes cèl·lules no són capaces de donar-se, que estan malaltes i per tant s'han de morir. Per tant, en general, la recerca en el camp de l'oncologia el que ha d'anar és a fer tractaments molt més efectius i específics, però per cada tipus de càncer. No és el mateix un càncer de pulmó que un càncer de mama, per molt que tinguin les mateixes alteracions. Sí? Teniu alguna pregunta?
Doncs si voleu ara el que podem fer és experimentar una mica amb les cèl·lules. Llavors en aquestes plaques tenim dos números, el número 1 i el número 2, i corresponen a dos tipus de cèl·lules totalment diferents. Unes són les cèl·lules cancerígenes i unes altres són cèl·lules normals. Alhora, aquí en aquest microscopi i a l'altre teniu també els dos tipus. En un trobaríem les cèl·lules de càncer i en altres les cèl·lules normals. Llavors, a través de mirar els teixits del microscopi i de tenyir les cèl·lules, el que us preguntaré és quines creieu que són les normals i quines les cancerígenes. Sí? Va, doncs qui s'anima a tenyir les cèl·lules? Sí? Les cèl·lules, com us he dit, estan enganxades a la part de baix de la placa, el plàstic. Llavors, el líquid aquest que veiem en colors és un medi que és ric en nutrients i que permet que les cèl·lules puguin sobreviure i dividir-se. Llavors, per poder-les tenyir, el primer que farem és treure el medi de les cèl·lules. Llavors, per fer-ho, hauríem d'intentar evitar fer bombolles. Per tant, apretes fora, ho fiques a una cantonada i absorbeixes el medi. A una cantonada? Sí. I ara ho llences aquí dins. Perfecte. Tornes a fer, apretes fora, absorbeixes i aquí dins. I el mateix amb el de baix. Apretes fora, una cantonada i cap amunt. Ho poses aquí. I un altre cop, el poc que queda, apretes fora, una cantonada i cap amunt. Deixa-ho aquí dins, sisplau. Ara aquí tenim un colorant que el que fa és entrar dintre de la cèl·lula i tenyir el nucli. Per tant, el que veurem a les plaques seran puntets, cada puntet serà un nucli i cada nucli és una cèl·lula. Doncs poses 3 o 4 gotes a les plaques que has tret al medi. Molt bé, perfecte. Movem una mica la placa perquè el colorant entri bé. Traiem l'excés de colorant. Ho netegem una mica per veure-ho millor. I mentre s'asseca la mostra, perquè es veu sempre molt millor quan està sec, us passo les mostres que han fet els vostres companys abans, que ja estan seques i que es veuen molt millor. Si les voleu mirar. La de sota és de càncer. Per què? I aquí hi ha dues opinions. Ja, va a veure, quina? La de baix és més uniforme, la de baix és regular. Però si l'altra és... La de dalt és la cancerígena. Sí. De fet, a la de baix, el que veieu és que no és que hi hagi més punts, el que passa és que estan més separats i es veuen millor. La distribució és molt més regular i és més homogènia. En canvi, a la de baix, hi ha uns que s'han tenyit molt fort i uns altres que s'han tenyit menys. I és perquè on s'han tenyit molt fort tens moltes cèl·lules apilotonades una sobre de les altres. Això seria el que mimetitzaria el que passa a l'organisme. Aquestes cèl·lules perden el control, es comencen a pujar unes sobre les altres i formen els tumors. De fet, si voleu mirar el microscopi, aquí és el número 1, és on teniu les cèl·lules tumorals i aquí teniu les normals.